A més dels parcs naturals i altres espais protegits terrestres, a la mar també existeixen àrees protegides. Són les reserves marines. La primera que es va declarar va ser la de la Badia de Palma, posteriorment la de Migjorn, i les més recents són les de l'illa de Toro i les Illes Malgrats. Les principals amenaces pels ecosistemes marins, des de fa anys, sempre la primera d'elles ha estat la sobrepesca. Si pescam més biomassa que se genera, d'aquesta que porten aquests factors que he comentat, se genera sobrepesca. Què passa? Que en els darrers anys hi ha altres fonts de perill també, que són la contaminació local a badies tancades i contaminació per espècies invasores, com són els casos de la caula pataxifolia, que va quedar limitada geogràficament a Caledònia, no ha estat un problema important, però sí la caula parracemosa, que s'està expandint pel sud de Mallorca i sud-est especialment. També el Parc Nacional de Cabrera compta amb una extensa àrea marina protegida. L'objectiu en aquestes zones és la conservació dels ecosistemes i la regeneració dels recursos marins. Per això es regulen algunes activitats com el submarinisme o el fondeig, s'estableixen una sèrie de limitacions per a la pesca i es protegeixen algunes espècies. El decret 91 de 1997, que és el que regula les reserves marines, pretén protegir les espècies que són d'interès comercial, però també els hàbitats on viuen aquestes espècies. I a més, altres espècies que no són d'interès comercial, però que formen part de les xarxes tròfiques de les primeres. Per altra banda, hi ha espècies concretes, que són espècies que estan amenaçades, que està prohibida la seva recol·lecció o pesca. L'efecte de les reserves se concreta amb unes variables específiques. La biodiversitat de peixos augmenta, perquè augmenta la freqüència de les espècies més castigades, per tant augmenta el número d'espècies. Per altra banda, augmenta la densitat, encara que és una de les variables més fluctuants en funció del reclutament anual, però augmenta sobretot la talla i, per tant, el pes dels peixos. Com que augmenta el pes, tenim més biomassa per unitat d'àrea que no a una zona desprotegida. Això és bàsicament l'efecte reserva. Un dels casos paradigmàtics és el dels enfosos de Cabrera, que són molt més abundants i de mida més gran que en altres indrets. També s'ha detectat la presència en aigües del parc d'espècies escasses a altres punts del litoral: enfós llis, enfós bord, escorball, variades, dèntol, espets. El benefici que en poden treure els pescadors de les reserves marines és, per una banda, tenir zones de seguretat, on les espècies d'interès comercial se reprodueixen. Per altra banda, fora d'aquestes zones de reserva integral, se dona un flux d'espècies cap a l'exterior, o sigui, cap a la part de la reserva on se permet certa pesca. Aquí, amb menys esforç i amb vermells més selectius, se poden pescar peces d'alt valor comercial. Com s'ha vist a Cabrera, on se pesca del dèntol, de l'enfós i d'altres espècies molt valuoses. Les àrees dels voltants també en resulten beneficiades de la protecció. Per això, la conservació és molt positiva per garantir el futur de la pesca.